No l'he escoltat, ni ganes. Llavors, Después te la fico. jo... I la cançó també. És que a Aitana me passa una cosa, que és que en alguns moments dic ole i en alguns altres moments dic mare de Déu. Paret com paret, una puta merda, per tant, allò on se mereixeria una feta en esta llista. Fer a Cureiri i tornar en Sebastián Yatra és la pitjor decisió de la seva vida, inclús pitjor decisió que fer la pel·lícula Paret com paret. Sí. Lola Índigo, a part de que fa cançons i remixos en Faifes. Que tot això per a mi és una peresa enorme. O sigui, només per ajuntar-se I la en esta gent... col·laboració que ha fet en la Zoe, que yo tengo un novio que me come el coño. No l'he escoltat, ni ganes. Llavors, Después te la fico. jo... I la cançó també. A Lola Índigo, obviar este comentari últim, li posaria una C. Tot això per dir que no t'agrada lo suficient Correcte. perquè vota a la